Van voler posar a prova a Jesús fent-li una pregunta. A Israel hi havia diverses tendències que explicaven la llei. Hi havia una escola estricta que admetia el divorci només en ocasions molt comptades, i una altra escola més laxa que atorgava el divorci per qualsevol motiu. El parany residia en que si Jesús es manifestava estricte, ensopegaria amb els liberals, els quals el titllarien de mestre poc comprensiu i gens acollidor. En canvi, si mostrava una màniga àmplia, els conservadors el podien desprestigiar dient que la seva doctrina degradava la llei. Però Jesús no s'apunta a discussions escolàstiques, sinó que va al fons de la qüestió. L'Escriptura no tracta solament el tema del divorci concedit per Moisès, sinó també i sobretot l'ordre inicial de la creació. Al començament no era així. Moisès va haver de fer una concessió legal a la debilitat humana, perquè sou tan durs de cor, però el projecte de Déu és un altre. L'ésser humà ha estat creat per Déu com a home i dona. Tots dos estan ordenats a una relació on s'estableix una aliança per la qual l'home deixa el pare i la mare per unir-se a la seva esposa i ells dos formen una sola carn. Aquest és el projecte de Déu, que l'home no el trenqui pas. Amarrats a les lleis i desconeixedors del misteri de Déu, alguns creients van per la vida del tot atordits. No entenen pas el matrimoni sagrament. Han arribat a pensar que l'Estat és un pare modern, benèvol i comprensiu que entén les dificultats de la vida i ha establert des de la seva saviesa una llei de divorci. L'Església seria la madrastra vella, dura i aspra, que s'aferra a la llei sense importar-li el sofriment de la parella. Uns ho veuen així, amb orgull i altivesa, i desitgen que l'Església canviï els seus principis, així sense més. Uns altres contemplen la mateixa realitat turmentats, acomplexats i esporuguits. Quan dissortadament el divorci ja forma part de la nostra cultura, ni saben ni s'atreveixen a expressar una opinió en converses on surt el tema. Només esperen com babaus que un dia l'Església, modernitzada i posada al dia, canviï de parer. Però això no pot ser, ja que aleshores trairíem l'ensenyament del Crist. L'Església, donadora de l'esperit de Jesús, pot entendre que els pagans desconeixedors del misteri de Déu trenquin decepcionats el pacte que un dia van rubricar amb il·lusió, i precisament per això, per haver llum i sal d'aquestes persones que van pel camí de no creure en l'amor, ha de continuar proclamant amb fets i paraules el projecte de Déu. Seran tots dos una sola carn, allò que Déu ha unit que l'home no ho separi. Com podrem creure en l'amor si el seu exponent més gran queda reduït a un simple contracte negoci d'interessos transitoris? Si ens va bé ens casem, si ens va malament ens separem. Això és amor, que per ell mateix és gratuïtat, perdó i resurrecció permanent. El món haurà d'anomenar amor al simple plaer sexual, perquè en l'amor com a tal ja no hi creu. Qui es pren el dret d'ocultar als homes el tresor de la revelació i com entendre Déu en la seva aliança gratuïta amb l'home si presumptes creients opinen que quan sorgeix el pecat, el defecte de l'altre, el millor és donar l'amor per liquidat. Trencat el matrimoni és, a més d'altres coses, trencar la imatge, el sagrament, el signe que ens fa visible i creïble aquest amor de Déu que no es trenca per les vicissituds històriques o pels pecats humans. La nostra generació necessita urgentment que hi hagi parelles que siguin amb llur amor estable, un crit il·lusionat adreçat als homes i dones de l'entorn. L'amor existeix, que és el mateix que dir Déu existeix. L'amor irreversible, tots els dies de ma vida, en la salut i en la malaltia, en la prosperitat i en l'adversitat, no ho garanteix un contracte firmat per dues voluntats enamorades, sinó Déu, que ho fa do per a la parella i sagrament per al món. Com a do, hom ho rep amb alegria i humilitat i no és pas lluny de l'esperit d'oració, com a sagrament ho anuncia per a la vida del món. L'obra redemptora del Crist ha de transformar també aquest àmbit de la vida humana.